A mi saps que m'agrada molt veure com hem evolucionat, no? Abans miràvem la foto que hi ha allà, segurament devia ser el primer curs, i de dir, ostres, realment érem uns nens, no? I ara sembla que parlem com gent gran, no? Vull dir, tenim 26 anys, però bueno, vam entrar sent uns nens que tenien 20 anys que estaven més preocupats pels dijous a la nit a la zona hermètica, que no pas per això. I m'agrada, no? Dir, hosti, com érem tan sols fa, doncs això, no? 5, 6, 7 anys, i on estem avui, no? Que estem mantenint aquesta conversa aquí i intentant ajudar a gent que es troben en la mateixa situació. Jo és que realment ho recomano molt, i a més, sobretot en el meu cas concret, a gent que tingui una empresa familiar i que no sabia per on tirar, i que d'això, és el que diem, a vegades les botigues són trinxeres, s'ha de sortir de la trinxera, s'ha d'anar al d'això, perquè quan surts de la teva botiga i surts del teu nucli familiar i d'això, agafes influències de molta altra gent que després revoluciones el teu negoci, com va ser en el meu cas. Doncs la veritat que va anar molt bé. I què t'ha vingut avui al cap venint cap aquí a xerrar amb mi? Vull dir, molts records, coses molt bones, després també molta feina, perquè s'ha fet molta feina. Jo t'haig de confessar una cosa, i és que jo no sóc molt bon estudiant i no m'agraden allò, moltes teories, classes d'aquelles de PowerPoints, sinó que, hosti, a mi això em cansa. I realment, de tota la meva vida, des de la infància, a la primària, al batxillerat, hosti, tinc un record d'anar a l'escola allò de pesat, de classes. I en canvi, ho recordo com algo molt positiu, algo molt dinàmic. Em dus molta feina a casa, però és la manera de no tinc d'estudiar gaire, perquè jo el que és fer cotxes, la veritat, no era el meu, mai ho ha sigut i crec que mai ho serà. El que és treballar, per això sí que no, realment, hosti, jo molts cops hi penso, no? I dic, realment, amb els 4 anys, si tu tens alguna idea de negoci, passant per totes les assignatures, al final et pots acabar muntant el teu pla d'empresa, no? Sí. A la de marxandatge, doncs el tema del marxandatge, compres la part de compres, màrqueting, i dius, hosti, realment amb els 4 anys pots sortir amb l'empresa muntada.